El pilot català va guanyar la localitat canadenca de Yoko, la quarta prova del Mundial d'aquest any. Tarrés és líder destacat en la classificació, amb 80 punts, davant de Diego Bosis, que és segon amb 64. Tarrés va fer una primera volta molt dolenta i va acabar el recorregut de 10 quilòmetres i 17 zones en una posició endarrerida. La segona volta va ser excel·lent pel pilot de Rellinars i Tarrés es va situar de líder davant de Millo, número 1 en la primera passada. En el tercer i definitiu recorregut, Tarrés el va superar Bosis, que va fer 5 punts menys que el català. Donato Millo no va aconseguir mantenir la bona actuació de la primera volta i, amb errors freqüents, va quedar relegat a la segona posició, amb 86 punts, 31 més de penalització que Jordi Tarrés. Qui va treure profit de la lluita entre Bosis i Tarrés a la tercera volta va ser el finlandès Tomi Abala. El pilot d'Aprilia va quedar tercer i ara és només a 4 punts de l'italià Diego Bosis en la classificació pel Mundial. A més de Tarrés, l'espanyola Mos Bilbao va fer una actuació discreta. Aquesta vegada Bilbao va fer el vuitè. Andreu Codina va ser el tretzè, el company de Codina, Lluís Gallac, el catorzè, Manuel Estorch, 17è, i Jordi Puig, germà del mundialista Alberto Puig, ara lesionat, va fer el 18è. La cinquena prova puntuable pel Campionat del Món de Trial torna a Europa, després de la petita gira per Nord-Amèrica. Es farà el dia 20 de maig a la localitat belga de Bilstein.